Si arribeu en la vida més lluny d'on pugui arribar, moriré molt gelós del que m'hagueu avançat, que no em sabré resignar a no ser el millor vianant. Hola, bona tarda. Em dic Leo i soc perruquer de gossos. Abans treballava d'executiu a una empresa de fast food, una empresa molt gran, i per el tema de la crisi em van acomiadar. I jo no podré mirar la fondària dels rius, que els meus peus no mullaran la fragància del cos que no podré estimar. La immensitat d'un cel en el que em vaig decidir a estudiar animals, doncs vaig començar a estudiar auxiliar de clínica veterinari, després tècnic veterinari i per últim vaig estar mirant el tema de les peluqueries canines i veia que la cosa doncs funcionava, que hi havia molta clientela i que n'hi havia passat un nivell. Doncs vaig decidir estudiar també per perruquer de gossos i llavors doncs vaig començar a buscar locals i quan tenia sort que estava treballant en una clínica veterinària doncs ja tenia molta idea dels productes que feien servir i també amb amics, amb la meva parella, amb amics, tots m'han ajudat una mica. Uns m'han ajudat al tema de fer la pàgina web, a fer programes d'informàtica, la meva parella em va ajudar aquí també a la botiga i em vaig mirar. Al principi són una miqueta durs, però llavors hem de començar a buscar clients. Hem tingut sort que hem vingut passant clients del barri i també tenim a prop un parc i la meva parella, doncs cada dia se'n va passar la nostra gossa, que està per aquí també, se va passar la gossa i va repartint càrters. Bueno, jo el que us aconsello és que si esteu a l'atur, doncs penseu que això és una oportunitat. Totes les persones que estan a l'atur tenen l'oportunitat de fer un canvi a la seva vida, com l'he fet jo. Si arribeu en la vida més lluny d'on pugui arribar, moriré molt gelós del que m'hagueu avançat, que no em sabré resignar a no ser el millor vianant, l'atleta més fornit i el més frondós amant. I no em vulgueu consolar, només digueu-me si de cas tot allò que hàgiu vist i jo no podré mirar la fondària dels rius, que els meus peus no mullaran la fragància del cos que no podré estimar.